Com us vaig explicar en el vídeo del recull de millors lectures del 2023, una de les lectures que més em va agradar l'any passat, Els misteris de la taverna Camogau. És un llibre que em va agradar sobretot pel bon rotllo que desprèn. Això em va fer entrar moltes ganes de gravar un vídeo on parlés d'altres llibres similars. Llibres de bon rotllo, llibres que quan els estàs llegint, doncs tot està bé. I vaig recordar que ja havia fet un vídeo amb aquest contingut, que us el deixaré per aquí dalt, però de totes maneres he pensat que podríem afegir 5 títols més a aquesta llista de llibres de bon rotllo. Abans de seguir i enfilant amb el tema del bon rotllo, us vull donar les gràcies perquè la veritat és que m'ha sorprès la quantitat de missatges que he rebut, alguns comentaris al vídeo del resum de lectures de 2023 i molts missatges per privat a Instagram dient que estàveu molt contents de tornar-me a tenir per aquí parlant de llibres i que m'havíeu trobat a faltar el contingut durant aquests mesos. Gràcies, no és una cosa que esperis que la gent et trobi a faltar en aquest oceà de contingut sobre llibres que es pot trobar a les xarxes i m'ha fet molta il·lusió que alguns de vosaltres estiguéssiu tan contents de tornar-me a tenir per aquí. Us repeteixo, moltes gràcies i intentaré el màxim que pugui d'anar fent doncs, contingut de manera regular, tot i que tots portem el ritme de vida que portem i de vegades és difícil trobar l'estoneta, no tant de seure i parlar, que al final és la part fàcil, sinó després agafar tot això i treure-li tots els que sense adonar-nos anem colant en els discursos. Així que gràcies per tot aquest bon rotllo i ara sí, anem a parlar de 5 títols de bon rotllo. Us vull parlar de dos clàssics, perquè de vegades sembla que els clàssics no poden ser novel·letes de bon rotllo, no? Normalment ens les prenem com massa seriosament, potser, i també hi ha títols, doncs, que són títols lleugers, per passar-s'ho bé, que et deixen una sensació de benestar un cop els has acabat de llegir. El primer títol del que us vull parlar, fa poquet que el vaig llegir, us en parlaré més àmpliament en el recull de lectures de gener, que és una lectura d'aquest mes, i és Les confessions del senyor Harrison de l'Elizabeth Gass. Abans de res, deixeu-me un moment el meu minut fangirl perquè l'edició del Club Victòria, tots els títols que estan traient al Club Victòria, són de tant de senyores que prenen el te que és que no em poden agradar més. Les trobo precioses. I si ja parlem de literatura, aquesta història d'un metge jove acabat de llicenciar, solter, que arriba a un poble amb moltes dones solteres. És una història curteta, però és molt entretinguda. I jo, personalment, no coneixia aquesta vessant més lleugera de l'Elizabeth Gask. I he de dir que m'ha sorprès positivament. M'ho he passat molt bé amb les històries d'aquest doctor pobre que arriba en aquest poble on diguéssim que és que la principal activitat és una mica doncs conquerir-lo i no tant de les dones solteres com de les mares d'aquestes dones solteres, no? El protagonista d'aquesta història ens explica què li va passar en aquest poble. No és el primer llibre que llegeixo de la Gaskell, és una autora que a mi m'agrada molt, tot i que ja us dic que m'ha sorprès positivament a aquesta Gaskell de bon rotllo i més lleugera. Jo em quedo amb Nord i Sud, que és un llibre que em va encantar quan el vaig llegir i que, tot i que no és d'aquesta veta del bon rotllo, perquè és un altre tipus de llibre, crec que és un dels meus preferits de l'autora. Ara, com el llibre de bon rotllo, una lectura lleugera que no et demana gaire, escolta, Les confessions del senyor Harrison està molt i molt bé. Un altre títol clàssic que també és una molt bona opció per llegir un llibre de bon rotllo i lleuger és L'abadia de Northanger de Jane Austen. També us deixaré per aquí la ressenya que us vaig fer d'aquest llibre. Potser és de les més lleugeres de Jane Austen, però que també retrata molt bé doncs, la situació de la dona en una època determinada. Al final, crec que aquí també es retrata molt bé doncs, aquestes dones que havien de passar potser la tarda envoltades de tios insofribles que les veien doncs, una mica com si fossin mercaderia, no? Tot i que no és un tema per fer-ne gaire humor, diguéssim, sí que és veritat que trobo que Jane Austen aquí ho retrata
amb una ironia molt fina, amb molt de sarcasme. És la història d'una noia, la Catherine Morland, que viatja a Bath amb uns amics per, doncs, passar allà una temporada, no? I anar a tots els balls, una mica per ser introduïda en la societat. Allà farà coneixença d'una altra família, la que van liant fort. A més de ser una novel·la molt entretinguda, té un dels personatges masculins que més m'han agradat dels que jo li he llegit a Jane Austen, amb permís del senyor Darcy, que és el Henry Tilney. El Henry Tilney, que és per mi un personatge que està creat d'una manera molt real i que me'l crec molt, així com ella, la protagonista, potser al principi de la història se'n fa una mica bola, el Henry Tilney el veus i te'l creus durant tota la història. No és una de les novel·les de Jane Austen que tingui més anomenada, però realment jo trobo que està molt bé per ser el que és. També no és gaire gruixuda, és una novel·leta que te la pots llegir perfectament en 3 o 4 estones que tinguis i que passa molt bé. Tornem ara ja a la literatura més contemporània i us vull parlar d'una novel·la que, si no m'equivoco, és com de l'any 2006-2007 i és La pesca del salmó al Iemen. És un llibre del que se'n va fer una adaptació cinematogràfic. És una novel·la que parla, que ens presenta al doctor Jones, que és un senyor, doncs, bastant estàndard, que treballa al centre... Espera, que m'ho he apuntat, eh? El Centre Nacional pel Foment de la Piscicultura i porta una vida tranquil·la, doncs, sense ensurts, tots els dies més o menys són iguals, i arriba un moment en el que a aquest senyor, doncs, li ofereixen fer-se càrrec d'un projecte que implica introduir el salmó al Iemen. Així doncs, el nostre doctor s'ha de desplaçar fins al Iemen, deixar la seva vida tranquil·la i desplaçar-se fins al Iemen. I allà aquest projecte sembla que començarà a despertar interessos econòmics de gent molt poderosa. I el doctor Jones, doncs, estarà una mica al mig de tot plegat. Crec recordar que està escrit en forma de cartes, però ja us he dit que és del 2007, o sigui que no em feu gaire cas. I recordo haver-m'ho passat... Ai, m'estic ofegant. Ai, ja està. I recordo haver-m'ho passat molt bé seguint les aventures d'aquest senyor, que una mica sí que es trobava ell com un peix fora de l'aigua. Aquest senyor que tenia uns costums, unes rutines tan marcades, tan estàndards, tan molt mesurades i tal, de cop i volta, doncs, es troba ja no només fora del seu ambient, que també, sinó doncs, enmig d'aquestes lluites, no?, per controlar aquesta introducció del salmó al Iemen. És un llibre divertit, també crec recordar que no és gaire gruixut i que trobo que aquest tipus de llibres estan molt bé com entre lectures més denses, no? I al ser lectures curtes però que no t'exigeixen gaire, a mi personalment em va molt bé per canviar, per saltar de lectura a lectura. Un altre llibre que fa molts anys que ronda per aquí a casa i que vaig llegir és Firmin, del Sam Savage, que és la història d'una rateta que li agraden els llibres. El Firmin viu a una llibreria com bastant cutre d'algun lloc d'Estats Units, no recordo si era Washington o Boston o un lloc d'aquests, i doncs això, a ell li agraden molt els llibres. El Firmin, a la seva manera, doncs és un ésser que viu apartat de la seva família, que no té amics i que el seu principal amor són els llibres. Aleshores, vivint en aquesta llibreria, ell, doncs, intenta fer-se amic del llibreter i d'algú altre, crec recordar que era d'un escriptor. I bueno, i una mica la història, doncs, és això, és una faula sobre com ens, com a lectors, com ens afecten, no?, les lectures que fem i el nostre amor pels llibres. Jo crec que és el típic llibre que ens agrada als lectors perquè parla de lectors. Recordo que té un sentit de l'humor bastant peculiar i que estava, doncs, ple d'alegories i de simbolismes sobre els llibres i sobre això que us deia, sobretot sobre el poder que ens dona com a lectors a llegir i l'amor pels llibres.
I ja per acabar, us porto un llibre, però abans us vull explicar una història. Jo no, tot i que sóc molt amant dels llibres i m'agrada molt i m'admira molt la gent que és capaç d'escriure una història sencera i donar-li matisos i tal, no sóc gens fan, no? No sóc de les persones que li agrada fer-se fotos amb la gent coneguda, ni que ni va buscar autògrafs de ningú, ni res. Relacionats així amb la lectura, jo només he anat a veure el John Esbo una vegada que va venir a la biblioteca Jaume Fuster, que va fer una xerrada, i vaig anar una altra vegada fa molts i molts i molts anys a l'FNAC de Plaça Catalunya a veure una xerrada de l'autor d'aquest llibre, perquè just va coincidir quan ell va venir que jo acabava de llegir aquest llibre i estava super enamoradíssima de la història, i va coincidir que aquest senyor, que si no recordo malament, aquest senyor també és músic. Ho hauré de mirar i us ho deixaré escrit per aquí si ho trobo. Doncs això, va escriure aquest llibre, jo me'l vaig llegir, em va encantar, vaig veure que venia a Barcelona, suposo que de promoció del llibre, i vaig anar a l'FNAC a veure'l. El llibre és La mecànica del corazón, crec que està en català, també us ho buscaré, La mecànica del cor, del Macias Melcier. És un llibre que a mi em recorda molt, em fa pensar molt en el Tim Burton, en el tipus de pel·lícules que fa el Tim Burton, i que ens parla del Jack, que és un noi que neix amb un problema molt greu al cor i aleshores li han de substituir el cor per una altra, per una pròtesi, que és un rellotge de fusta. Aquest cor de fusta té tres normes perquè funcioni correctament. La primera és que no li pots tocar les agulles. La segona és que has de controlar la teva mala llet. I la tercera és que no et pots enamorar. Jo crec que amb aquestes tres regles ja us podeu fer una idea de per on van els trets de la història. I si ve dir-vos que recordo que és un llibre un punt trist, sí que recordo que té aquest bon rotllo de gent que ajuda gent, de gent que es preocupa per la gent. Com us deia, el llibre és de fa mil anys, no sé si és del 2009 potser, i recordo més les sensacions que l'argument, però també penso que si estem parlant de bon rotllo és més de sensacions del que parlem que no pas d'argument. I aquest llibre em va deixar molt bones sensacions, a part que m'agrada molt la il·lustració de la coberta. Doncs fins aquí aquests 5 títols més de llibres de bon rotllo. He intentat que fossin variats i he intentat que no fossin gaire actuals. Això ho he fet expressament perquè dels més actuals potser és més normal que n'hàgiu sentit a parlar, però d'aquests que fa doncs més temps de quan no ens posàvem a parlar de les coses així davant de la càmera, potser algun us pot escapar. I trobo que són llibres doncs, que jo en guardo molt bon record i que de vegades, això que dèiem, no? Sigui bé entre lectures, sigui bé perquè doncs, estàs preocupat i et costa concentrar-te en coses més denses, aquests llibres que són així més lleugers, que no t'exigeixen gaire, van molt bé per determinades èpoques. I també per llegir-los només per sentir-se millor. Espero que pugueu aprofitar algun dels títols i m'agradaria molt que deixéssiu a comentaris si sabeu més títols de llibres de bon rotllo, d'aquests feel good, que et fan sentir bé, que són fàcils, que són amables. Si teniu alguns títols, doncs m'agradarà molt que els deixeu pels comentaris perquè els puguem compartir entre tots. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!